El conseller d'Ensenyament Josep Bargalló ha visitat aquest dimecres diversos centres educatius d'Osona, començant per l'escola Joan 23 d'Hostalets de Balenyà i traslladant-se posteriorment a Manlleu per visitar l'escola Puigagut, l'Institut Antoni Pous i Argila i l'Institut del Ter. Bargalló ha participat aquest mateix dimecres a la tarda a l'acte de presentació del Pla Estratègic de Formació Professional Osona 2020, on el titular d'Ensenyament ha demanat la implicació dels empresaris d'Osona perquè el Pla Estratègic Comarcal de Formació Professional tingui èxit. L'FP dual a Catalunya funciona bé, molt bé, i és genial gràcies a moltes empreses. Però l'FP dual a Catalunya funciona molt bé, malgrat també algunes empreses. Que l'únic que esperen és que els hi portem treballadors, però que no tenen cap voluntat d'ajudar-nos a formar-nos. El conseller ha assenyalat que cal que els empresaris diguin quines són les seves necessitats, però a la vegada també participin d'aquesta formació i després contractin els joves. I en nom del Departament d'Ensenyament i en nom del SOC, ens hi posem. El Consell Comarcal s'hi posa? Ens hi posem. L'Ajuntament de Vic, Manlleu i Gurb s'hi posa i els altres? Ens hi posem. Hi ha fundacions dedicades a aquests treballs en el territori? Que vinguin. Aquí a Osona hi ha exemples de cicles formatius que surten professional titulat que, tot i que hi ha empreses en el sector, no troben feina, perquè el sector contracta personal no titulat, que és, diguem-ne, laboralment més econòmic. La visita de Bargalló d'aquest dimecres a la comarca també ha servit per anunciar la conversió de l'escola Joan 23 d'Hostalets de Balenyà a Institut Escola per al curs 2020-2021. Una aposta del departament que dona sortida a una petició llargament sol·licitada i que comptava amb el ple suport tant de l'Ajuntament com el mateix Consell Escolar. Nosaltres creiem que es donen les condicions perquè l'escola de Balenyà esdevingui Institut Escola, però en falta una, que és la que hem demanat, que ens presentin un projecte educatiu que vagi més enllà de primària i que sigui un projecte educatiu conjunt i continuat de primària i secundària. És el moment que aquest projecte presentin, nosaltres tirarem endavant un Institut Escola a Balenyà, que en cap cas serà pel proper curs, per raons constructives i pedagògiques, però que sí que serà a partir del proper curs. Es preveu que sigui un nou edifici el que aculli el nou Institut Escola d'Hostalets de Balenyà, amb la previsió que estigui enllestit en 2 anys. Pel que fa a l'Institut del Ter de Manlleu, el conseller ha avançat que tan bon punt es desencalli la cessió d'un espai que ofereix l'Ajuntament de Manlleu, es començarà a desenvolupar el projecte del nou institut, que comptarà també amb un nou edifici. Sobre l'escola de Muntanyola, Bargalló ha explicat que s'estan vies de negociació amb l'Ajuntament per la construcció d'una nova escola, trobant-se Perafita en una situació similar.